Diuen que no podem construir un futur si no coneixem el nostre passat. Que som filles i fills de la nostra història. De tot allò que ha passat abans de nosaltres. Abans de mi. I avui, el futur el construeixo jo. Desperta! Cada matí quan surt un tren, els somnis volen pujar. Vas buscant... Comença un gran dia, el primer de molts, de moltíssims. I a les meves espatlles tinc la responsabilitat de seguir l'exemple que els meus sempre m'han donat. I les ferides es curen amb el meu avi Manolo porta tota una vida somiant. Somiant en un món millor amb els seus companys. Ara és jubilat, però ho continua fent, lluitar pel que creu que és just. Ell va estar des del principi, reconstruint el que havien volgut que no hagués existit mai. Era el moment de tornar a començar el país, la democràcia, el sindicat. Quan els somnis van al tren... L'Azucena és la meva mare, una altra lluitadora. Un dia més fent el que més li agrada, ajudar els altres. Va viure en primera persona la vaga general del 88 i des de llavors no ha deixat de fer coses pels altres. Sempre la primera en la lluita al carrer amb els moviments socials, mullant-se amb els qui més reben les injustícies socials. Sé que no m'haig de posar nerviosa, però tinc el cos amb la sensació de que avui passarà una cosa gran, no sé. Aquest és el meu tiet Tati. Va arribar fa uns anys a Barcelona i va conèixer la meva tia Laura. Es van conèixer al sindicat quan en Tati va voler aprendre el català i ràpidament es va involucrar també en la lluita, ajudant a la gent que arriba de fora. Un cop aquí, a la precarietat laboral se li ha de sumar el fet de ser immigrant. La Norma! La Norma és la meva germana. Mira que ens portàvem malament quan érem petites i ara tan unides. Va començar molt jove en contractes de TT i cobrant menys que la gent que l'empresa contractava per fer la mateixa feina. Vam guanyar la ILP i després s'involucrà molt més en el seu esforç per donar-li un futur millor al meu nebot, el Bernat. Ara planta cara a les retallades, com a ciutadana i com a treballadora dels serveis públics. Arribo al meu destí, a Terrassa, on va començar tot. Els nervis de tot el dia se m'estan esvaint. Deu ser que no estaré sola. Estaré amb la meva gent, els meus referents, els meus companys i la meva història. Gent capaç de plantar cara a una dictadura, de lluitar per la democràcia i la llibertat. Dones que lluiten per la igualtat, per un futur de tots. Gent capaç de creuar el món per viure un futur millor. Homes i dones que no s'arronsen davant les adversitats. I jo vull ser com elles i ells, i com molts més que ja no hi són, però que han deixat la seva empremta en tot el que van fer. Perquè junts som els drets conquerits. Som la lluita de milers de persones. Perquè junts som la UGT de Catalunya.